Nosaltres no donem notícies, però tampoc ens dediquem a fer especulació acadèmica. Ens dediquem, amb una mirada una mica més llarga, més a llarga vista, no? A parlar de les coses que estan passant de fons a la nostra societat a partir dels valors. The ocean spreading wide before me. From a little doorway I see the whole world singing now. The horizon's line swallowing. Per tant, encara que ens agradi molt fer una revista de paper perquè som periodistes i ens agrada el paper i som clàssics, en el fons és igual si fem una revista, si fem una web o si fem tuits, no? Per comunicar, per moure aquest debat sobre els valors, per reflexionar al voltant dels valors i de les coses que ens passen i de la societat. Nosaltres reflexionem en torn dels valors perquè creiem que els valors són necessaris en una societat per créixer, per desenvolupar-se, i en les persones també són importants perquè són com ells s'enfronten a la vida, com s'enfronten a la societat, i és com t'enfrontes davant d'una situació. Són les actituds d'una persona, els valors. Home, la situació econòmica que ens ha portat ara ha demostrat que una economia sense valors no és viable i ens porta a una crisi com l'actual. Per tant, nosaltres defensem els valors i els defensem també en un àmbit com l'economia. L'economia no pot quedar al marge dels valors. I valors com la transparència, la cooperació, fins i tot la confiança, que ara han quedat molt al marge, s'han de recuperar per fer una economia, doncs, que s'anomena del bé comú, però també el servei de les persones. Mataró té molts valors, però si jo n'haig de destacar un, en destacaria la iniciativa. I quan parlo d'iniciativa és econòmica, evidentment, des d'un gènere de punt, des de fa molts segles que hi van haver empresaris que van apostar per un nou sector, fins ara que s'ha apostat per moltes empreses reconstruint-se cap a noves tecnologies o cap a altres àmbits, però també iniciativa social. Mataró té més de 600 entitats i, per tant, hi ha iniciativa social. Circle of the sea.